pai apareceu nos Comens, som uma espécie de coworking, estamos ao centro da Girona, podemos presumir de ser um dos primeiros, a partir do meu ao primeiro espai de coworking de Girona, entès, entès amb dues coses que ens agraden a nosaltres, entès el coworking de manera que ens agraden d'entrar amb nosaltres, que és un espai compartit de treball, però que està gestionat professionalment, gestors professionals, una iniciativa privada que intentem que sigui viable per en benefici de la gent que hem iniciat aquest projecte, però que dona confiança en la gent que treballa amb nosaltres, perquè llavors és un projecte més construït, diguem, i de mantenir la inversió privada, doncs hi ha la idea que és un projecte amb continuïtat, però més interessant que el projecte tingui continuïtat som nosaltres, ens agrada això, sobretot destacar aquesta vessant professional en la gestió. No? Demanant una miqueta dels valors que promovem des de Coespai, valors sobretot de la col·laboració i la participació, ens va semblar oportú iniciar un cicle de xerrades i conferències que tractessin una miqueta aquests valors que nosaltres creiem que manen de la iniciativa com la nostra. No? I ens agrada definir SGECO doncs, com un punt de trobada, un punt de debat en el que parlem de cultura i parlem del moviment col·laboratiu. Ens agrada dir el punt de trobada perquè en un món en què tot és digital, tot és virtual i tot es fa a través de la xarxa, ens agradava crear un lloc físic on la gent vingués, on es toqués, on es parlés, crear un ambient agradable, que som bastant curosos. I això es du a terme a les instal·lacions de Coespai, ens agrada molt ser curosos quan organitzem l'espai per dur a terme aquestes xerrades. Ens agrada imprimir un caràcter proper. I ens agrada vindre físicament punt de trobada perquè ens agrada desvirtualitzar la gent, ens agrada desvirtualitzar projectes col·laboratius. Així és com el Bobby Tonella intenta ser captador de talent creatiu. A nosaltres ens agrada anar a captar aquest talent col·laboratiu, aquesta gent que pensa que les coses poden fer diferents. Si és a votar el millor que millor i portar-ho amb nosaltres i que ens ajudin a explicar una miqueta com és el moviment. Això vam iniciar-ho, doncs, la primera sessió de SGECO va ser el 22 de maig, i ara la següent és el proper mes d'octubre. De moment la periodicitat intentarem que sigui uns 4 mesos aproximadament, si la iniciativa va apoyant, intentarem augmentar la periodicitat sense que hi hagués tampoc res massa continuïtat perquè el projecte pugui respirar i que la gent pugui passar temps per venir. El que entenem nosaltres com a moviment co i la cultura co emana d'aquests valors, no? Emana del coworking, que és on tenies la iniciativa, emana del cooperativisme, la cultura col·laborativa, que és un concepte que últimament té molt de... Està bo que tothom, co-creació, crowdfunding, compartir, comunitat, són valors que estan en línia del que nosaltres promovem des de Coespai i volíem donar-li un tom, volíem una miqueta, malgrat emana de Coespai, volíem que Coespai no fos un factor limitant, en aquest cas cedeix l'espai, deia emana la idea, però que SGECO sigui una marca diferent en què tothom es pugui sentir captivat i atret, que tothom pugui venir a les xerrades sense que Coespai en si mateix sigui un factor limitant, sinó que al contrari sigui un factor de dinamització. Com us comentava, la primera xerrada que vam dur a terme va ser només de maig, i en aquest cas va girar entorn de les cooperatives de subministraments. Volem que cada sessió de SGECO giri entorn d'una temàtica diferent, sempre entorn d'aquests valors que veiem, i si podem aportar un component local, molt millor, en aquest cas per proximitat i com a cap de cartell, i la gent de Sumenergia, i com a altres ponents, gent
de Som Connexió, que és una iniciativa que ha nascut a Barcelona entorn de serveis de telefonia i wifi de gent molt emergent, de moltes passaroles, però ens interessava que ens expliquessin uns projectes col·laboratius, en aquest cas operatius, fonamentats en això, en aquest cas els subministraments, que sembla una cosa molt industrial, però que aquesta gent són capaços de donar la proximitat i donar aquests valors de col·laboració. El següent, però com us comentava, és Segell Coop. En aquest cas, amb Anna, sobretot amb la iniciativa de l'Espai, i per aquestes sessions comptem també amb la col·laboració de Moritz, d'ajuda a fer una miqueta de la difusió i a part, per l'aportació del producte que sempre és benvingut i fa una miqueta més amena a les seves sessions. La segona que tenim planejada és per aquest proper mes d'octubre, el dijous dia 16, i la temàtica serà experiències educatives que tenen un fonament sòlid en els valors de la participació i la col·laboració. En aquest cas hem contactat en Castelló, en Sant Julià de Ramis, que es van descobrir a través d'un projecte de cocreació que van dur a terme pares, alumnes i professorat, en el que van fer el disseny del que era el pati, monitoritzats per un projecte que treballa la cocreació, van ser ells en un temps prou llarg i amb unes metodologies de treball bastant establertes, col·laboració de professorat amb alumnat i pares que van tirar endavant aquest projecte. No només és aquest projecte, són fonaments que en aquest cas ens agrada dir que compartim una mica amb el nostre projecte, que és aquesta capacitat per distribuir l'espai, aquesta involucració de la gent i de l'entorn dels alumnes en l'escola, que ens atrau el projecte en concret del pati, però ens atrau també el concepte que tenen ells educatiu, el model educatiu. Intentarem complementar, si podem, que estem en contacte amb ells, és Castelló més primària, un projecte de secundària, per veure d'alguna manera també de quina manera un projecte com aquest pot tenir continuïtat i no quedar-se només en el que és la primària. No? En aquest cas, estem intentant complementar la sessió amb un institut de secundària. Som nosaltres i esteu convidats a la propera sessió. Creiem, sense ser molt ambiciosos, tenim la voluntat de poder-nos convertir en un referent local d'espai per debatre i per parlar en un moment col·laboratiu. Creiem que és una cosa, no és només fruit de la crisi, no creiem que sigui res de passatger, creiem que són uns valors sòlids i uns valors que tenen continuïtat, que és una manera diferent d'entendre fins ara aquest món en què ha sigut sempre posar per davant la competició, per davant de la col·laboració, no? I ens creiem que ens fem una feina de convertir-nos en un referent local, en aquest cas, de co-working, que és sòlid per si mateix, obrint una miqueta a altres valors i temps extensos a tothom. Gràcies. Quin institut és el que voleu continuar el projecte que has fet? Ens han parlat molt bé de les CIUs. I de la universitat? De moment, també, clar, tampoc no volem fer unes sessions excessivament llargues o que siguin sessions dinàmiques, perquè si no es fa molt ferrós. Intentaríem fer-ho amb aquests dos i, com que anirem canviant les temàtiques, però en qualsevol cas, si no ho ja considerem oportú, repetir el tema formatiu, podríem accedir a la universitat. En aquest cas, ens centraríem en primària, i a poder ser, si acabem de l'altre, però tot i que acabem d'anar bé amb la secundària d'extensió de les institucions, que també és un projecte molt sòlid, que continua estant en la línia de projecte d'aquesta. L'interessada no era fer palès
que Castelló no és un projecte aïllat, si és només ells, que de primària i després no hi ha continuïtat. No, el de quart està copiant el model. Pot ser que el de quart amb el fill ja està copiant el model per pel pati també. Sí, sí. I amb en Lluís Sabadell l'hem fitxat pel festival per fer un projecte amb les escoles, perquè és que el que més m'agrada de la llista és el tema de la cooperació, crec que és un valor així, amb una força especial. Però tot acaba a secundària. Jo quan estic a la universitat, tot acaba, tot el discurs, tot acaba a la universitat. I a la universitat te trobes que és el més decimonòlic de totes les institucions educatives, no? Menos 10.0. I estic absolutament amoïnat, per això preguntava si... Sí, ho havia pensat a temps. Bueno, ens hem quedat a la fins a secundària, perquè puguem fer pares que la gent que esteu no són bitxorrats o que estan allà i tant, et passes uns anys i després tornes a la normalitat amb aquest segment tradicional. I també era una manera, a través d'un projecte educatiu, de donar una miqueta de volta, perquè els primers que parlem d'economia cooperativa, doncs parlem a vegades de temes molt tangibles, no? Comparteixo taxa, comparteixo cotxe, i que hi ha algú que deixa pòsit aquests projectes d'aquest tipus. Si introdueixen els valors més enllà d'una necessitat puntual que puguis tenir de compartir una ronda de vacances a la casa del govern, va molt més enllà, són valors que queden molt més integrats i queden molt més sols. Per d'aquí, doncs, en les properes sessions, doncs, girarem al voltant del crowdfunding i d'altres tipus de projectes sempre entorn d'aquesta idea és la col·laboració i participació i aquests valors que tenen en el camp. Sí, però sempre projectes que siguin com una gran típica presentada de la sessió. Per aquí no és un ministrament, és que ja som a l'energia, la que era més destacada. I si té un component local, doncs un millor honor de proximitat i per una mica de ressò que hi ha projectes propers que són molt potents, no tenen res a envejar ningú. Referim al que deia Carme abans, que hi ha molt de talent i aquí hi ha molt de potencial i es tracta a vegades doncs, que entre tots siguem capaços de trobar molts canals diferents, doncs, que tothom s'hi trobi el seu, de projectar-se, de donar-se a conèixer. No és un tema de pedanteria, és un tema senzillament que hi ha molt. Que crec que és necessari que tothom conegui tot el que es fa, no per visitar ningú, sinó perquè tenim l'oportunitat de fer els projectes que vam estar parlant amb l'equip directiu de Castelló, estàvem entusiasmades amb la possibilitat de poder, amb un àmbit diferent al seu àmbit normal de educatiu, donar-nos lloc a explicar un projecte d'aquest tipus.